El Raid Atlètic és una activitat per nens de quart de primària que consisteix a realitzar 11 activitats d'atlètiques que agrupem en 3 blocs. Hi ha una part d'activitats sensibilitzadores, que són la part de discapacitat visual i discapacitat motriu, que es desplacen amb quilla de rodes. Hi ha una part de proves complementàries, que són la cursa de relleus, el 3 en ratlla, i després hi ha una altra part d'activitats atlètiques que són més aviat competitives, com pot ser la cursa, el salt de tanques, el salt d'alçada, i així tots els nens proven totes les varietats d'activitats. El programa, que forma part del Pla Esport Escolar, consisteix en que el professorat rep una formació inicial on se'ls expliquen totes les modalitats d'atletisme i com treballar a l'escola, es treballa amb una situació d'aprenentatge que poden aplicar a l'escola amb unes quantes sessions, ho treballen amb l'alumnat i després venen el dia de l'activitat final amb ja una base de treball feta i amb els especialistes que tenim distribuïts a cada activitat acaben de fer el treball més específic aprofitant aquesta instal·lació esportiva que és específica d'atletisme. Doncs mira, ens apuntem a aquesta, igual que altres activitats de les que s'organitzen a través de l'Ajuntament, perquè té uns valors inherents a qualsevol esport i a part ens ofereix conèixer molts esports i moltes instal·lacions de la nostra ciutat que d'una altra manera el nostre alumnat potser ni sabria que existia. Doncs s'ha de dir que ha anat evolucionant molt la manera de preparar-lo i que a banda de la formació prèvia ara s'estan arribant unes situacions d'aprenentatge molt completes i són de gran ajuda. Es fa un esforç per actualitzar el currículum que va canviant contínuament i és un gran que facilita molt. Nosaltres aquesta situació d'aprenentatge ens quadrava superbé perquè hi ha 3 nivells on nosaltres treballem en aprenentatge operatiu i la situació concretament del Raid Atlètic ha estat fantàstica, amb 3 nivells diferents i molt contents. El producte final és aquesta jornada que estem vivint, per tant és un tancament de cercle que el viuen amb molta il·lusió, amb molta motivació i només cal veure les cares de felicitat que tenen, malgrat l'esforç que s'hi els suposa. Estan cansadets, han portat tot el matí aquí però estan supercontents i nosaltres també.